Aquesta sessió d'intercanvi d'experiències i de bones pràctiques és la primera del seminari Joves Europeus, programes i oportunitats que podem impulsar des dels serveis locals de joventut i que servirà, a més, també per conèixer en profunditat el que recentment s'ha publicat del programa Erasmus+, que després la Sara ens en farà una aportació, i també per dissenyar una càpsula de recursos europeus adreçats als joves. Ningú dubta, doncs, que Europa és per nosaltres, i especialment pel col·lectiu juvenil, una porta oberta, una porta de noves oportunitats. Tanmateix, malgrat els esforços europeus i locals per implicar els joves, els estudis insisteixen en afirmar que els joves no se senten involucrats en les polítiques europees. I potser també hauríem de dir, i l'assistència a aquesta sessió d'avui en podria ser un indicador, que tradicionalment, des dels serveis i regidories de joventut, s'ha vist amb molt bons ulls la participació en projectes europeus, encara que més aviat com a espectadors d'una rica activitat de les entitats ciutadanes. Per tant, jo penso que el que hem de fer és recórrer aquesta distància cap a aquest sentiment de pertinença europeu i per tant hem de construir el que podríem dir ciutadans europeus. I jo crec que aquest concepte de ciutadans europeus jo crec que és un dels valors precisament que ha aconseguit programes europeus de mobilitat com pugui ser l'Erasmus, el Joventut en Acció, el Leonardo, etc. Tota aquesta colla de programes. Aquest programa aconsegueix fer xarxes de joves de diferents països de la Unió Europea. A més, apropa aquests joves a les institucions europees i, evidentment, reforça el sentiment de pertinença que al final és el que és important i el que una mica estàvem posant avui al damunt, no estic posant jo avui al damunt de la taula. Per tant, jo penso que l'Erasmus Plus és una bona eina per fer aquest camí de creació de ciutadans europeus, com també, evidentment, ho és organitzar jornades d'aquest estil, jornades que el que fan és que puguem debatre o puguem primer teoritzar, explicar per què cal apostar-hi, perquè és una aposta a Europa, perquè puguem conèixer aquests programes concrets i perquè puguem veure aquestes experiències de diferent gent que n'ha pogut fer. Tipus d'acció 1, que seria els intercanvis per l'aprenentatge, aquí ja sí, de joves, d'universitaris, d'adults, etc. Acció 2 seria bones pràctiques d'innovació, és a dir, identificar noves coses que han d'anar en aquesta línia d'aquest model d'Europa que volem, més competitiva, més innovadora, coses innovadores, i el tercer seria polítiques, és a dir, l'intercanvi entre els actors que tenen competències o responsabilitats en temes, en aquest cas, d'educació i de joventut, perquè posin en comú, defineixin noves polítiques, noves maneres de fer. I a part, s'incorpora un tema nou, que això jo crec que sí, que no s'ha dit molt, però ha sigut gràcies al lobby de certs governs locals, i entre ells va fer molt la Diputació de Barcelona, que és l'esport. No hi havia cap línia de finançament per l'esport ni per facilitar la mobilitat i l'intercanvi a nivell de temàtiques vinculades a l'esport i a l'esport i la joventut. Però bé, jo crec que el titular és que sí que hi ha una aposta clara per la joventut de la Unió Europea, que a nivell més estratègic, polític o institucional hi ha una voluntat, o fins ara hi havia una voluntat de reenganxar amb els joves. Que qualsevol jove menor de 25 anys, si es queda sense feina o deixa d'estudiar, en un màxim de 4 mesos tingui una oferta de qualitat de feina, de formació o de pràctiques. Aquesta garantia implica connexió entre les diferents administracions, ensenyament, joventut, ocupació, a nivell estatal, a nivell nacional, a nivell... Que el programa Joventut en Acció, que ara està dins d'Erasmus Plus, és molt senzill de gestionar. O sigui, comparat amb la resta de fons europeus, és molt senzill. O sigui, no hi ha cap altra zona del món en què es faci el que es fa, per exemple, dins de l'Erasmus a nivell d'universitats. O sigui, el fet que tu puguis anar a estudiar en una altra universitat d'un altre país i que t'ho convalidin, no passa. Als Estats Units canvies d'universitat i has de començar de zero. És veure que no hi havia connexions entre aquests diferents camps i que un dels grans problemes de competitivitat a nivell europeu és que no hi ha una bona connexió entre l'àrea formativa i el mercat laboral. O sigui, encara que no us ho creieu, hi ha 2 milions de vacants a Europa que no troben qui ocupar-la. I això és perquè
el mercat formatiu no respon a les necessitats del mercat laboral o el mercat laboral no és conscient realment de quines són les necessitats. Vull dir que aquí repartim. Incrementar la qualitat del treball juvenil. El treball juvenil es refereixen no a ocupació, sinó en els propis treballadors juvenils, perquè això fan servir el concepte youth work, que per nosaltres directament ho vinculem amb ocupació, però no, es refereix als professionals de joventuts, que ens entenguem, siguin d'entitats juvenils, siguin d'ens locals, etc. O sigui, la millora de la qualitat de les persones que estan gestionant les polítiques de joventut. Jo crec que la Unió Europea no se n'ha adonat, en certa manera, que la forma que tenen més fàcil i que a més els ha estat funcionant els últims anys de fer ciutadania europea és justament a través dels programes europeus. O sigui, quan un jove participa en Erasmus, en un servei de voluntariat europeu, en un intercanvi, és el que els hi arriba. Diputació de Barcelona.